És evident que el funcionament del sistema necessita que hi hagi feina i que aquesta sigui de qualitat, per tal que els ingressos siguin suficients per garantir el dret a gaudir d'una jubilació amb dignitat o de la protecció econòmica i acompanyament de qui s'ha quedat en situació d'atur. Però més enllà de les cotitzacions, el sistema de seguretat social ha de disposar també d'un compromís pressupostari suficient que doti la despesa necessària per donar resposta a uns drets d'assistència i protecció que no es deriven de la contribució laboral, sinó de la garantia universal.